Arenys de Mar acollia aquesta setmana una assemblea de síndics i defensors locals de Catalunya, una trobada que ha tingut lloc per primera vegada a la nostra vila i que va agrupar una quarantena de persones al Calissai. La reunió va servir per compartir experiències i problemes que es troben en el seu dia a dia. De fet, trobades d'aquest tipus se'n fan cada any en algun municipi, tant per intercanviar punts de vista com també per fer tallers. La presidenta del Fòrum de Síndics de Catalunya i síndica de Vilafranca, Glòria Valeri, detallava així l'ordre del dia en el qual, malauradament, també es va parlar de retallades cara als pressupostos de l'any vinent. A veure, nosaltres sempre que hi ha una junta nova presenta un pla de treball pels 2 anys que estarà a la junta i avui era donar comptes del que s'havia fet durant l'any i doncs presentar doncs què es vol fer durant l'any següent. També es presenten els pressupostos, s'explica amb què s'ha gastat i s'expliquen els pressupostos de l'any vinent. Evidentment amb les retallades incloses, eh? I després doncs, hi havien passat en el pla de treball, s'havien proposat 2 comissions de treball, una era de documentació, recull de documentació per poder fer un treball més unificat a tots els síndics, i una altra era renovar els estatuts perquè la llei contemplava alguns articles que s'havien de retocar, i aquest punt doncs, no ha sigut prou un consens i hem hagut de quedar un altre dia per acabar-lo de discutir. Ha sigut molt participativa, tothom ha pogut dir la seva, i al setembre, doncs, si de vol, tancarem aquest tema dels estatuts. Glòria Valeri va destacar la importància de la figura del defensor del ciutadà i va reconèixer que encara queda un llarg camí per recórrer. Per això també va animar l'alcalde d'Arenys de Mar a potenciar aquesta figura als municipis de l'entorn. Com que el senyor alcalde doncs, ha valorat molt, el senyor Forns, ha valorat molt aquesta figura perquè ell n'està molt content, jo li he animat a que ho fes arribar a les poblacions del costat Mataró, sí que en té, Argentona també en té, però no en té ni Vilassar ni Sant Andreu de Llavaneres, bueno, no cal que et digui, a la Rodalia hi ha poquets, jo li he dit, doncs, si et sembla que realment fem una feina positiva i som una ajuda a la bona administració de les vostres poblacions, doncs val la pena doncs, que ho facis arribar als alcaldes de les ciutats properes perquè s'animin també a tenir aquesta figura, aquesta institució. Valeri també va afegir que aquest tipus de trobades serveixen per veure que els síndics d'arreu comparteixen molts temes en comú. La presidenta ha posat com a exemple que els casos que més tracten són els relacionats amb la seguretat i la via pública.